Smile and Learn. Hola a tothom, deixeu-me que us faci una pregunta. Us agrada el rap? Heu escoltat alguna vegada blues? I música country? Estigueu atents, perquè avui aprendrem sobre aquests i altres gèneres musicals. Ens ho passarem molt bé! Recordeu que gènere significa tipus o estil de música. Cada gènere musical és diferent. Hi ha diferències en com sonen, com es toquen, quins instruments s'utilitzen i fins i tot d'on venen. Comencem! Rap. Comencem pel rap. El rap va començar als anys 70, a les grans ciutats dels Estats Units. Els cantants de rap se'ls diu rapers i tenen una forma molt particular de fer música. Solen cantar molt ràpid i utilitzant un to molt semblant al llarg de tota la cançó. Per això, de vegades sembla que només estan parlant. Però si us fixeu, sovint les lletres rimen, com si fos una poesia. I és que els rapers juguen molt amb la sonoritat de les paraules per generar diferents efectes. Us havíeu adonat? Normalment, el rap va acompanyat d'instruments que produeixen un ritme repetitiu. La música rap pot ser molt ràpida. Heu sentit a parlar alguna vegada dels DJs de hip-hop? Els DJs solen acompanyar els rapers i són qui posen la música, o base, que s'escolta de fons. Escoltem una mica de rap. Blues. El blues et pot sonar perquè blue significa blau en anglès, però no estem parlant de colors. El blues és un gènere musical que va començar a començaments del segle XX. És principalment vocal, ja que tot i que hi utilitza instruments, el cantant és el protagonista. El cantant expressa emocions com tristesa i desamor a través de la lletra de la cançó. Les notes de les cançons de blues tenen una característica peculiar, i és que sonen tristes. I tu, què sents quan escoltes blues? Gospel. I què hi ha de la música gospel? La música gospel és el tipus de música religiosa creada per les persones esclavitzades que habitaven als Estats Units entre els segles XVII i XIX. Els instruments típics de la música gospel inclouen panderetes, pianos, òrgans, guitarres, altres instruments de corda i alguns de vent. En la música gospel escoltem grups de cantants anomenats cor i estructures de crida i resposta. Això vol dir que el cantant principal canta alguna cosa i el cor li contesta. Escoltem una mica de gospel. Disco. La música disco va començar als anys 70. A la música disco escoltem lletres senzilles i sons creats electrònicament. La música disco és un tipus de música produïda principalment per ser ballada en discoteques i sales de festa. Que divertit! Guitarres elèctriques, baixos elèctrics, teclats i bateries són els instruments que sonen a la música disco. Vinga, anem a ballar! Música country. Per últim, veiem la música country. És un tipus de música que va néixer a les regions rurals del sud dels Estats Units a principis del segle XX. En la música country escoltem una barreja de ritmes lents i ràpids. Els instruments de corda com el violí, la guitarra i el baix, juntament amb altres com el piano i els instruments de percussió, són els més típics en la música country, però també podem escoltar un instrument interessant. El banjo! El banjo és semblant a una guitarra i té 4, 5 o 6 cordes. El seu cos sembla un tambor i se sol tocar molt ràpid. Ho sents?
Uau! Que fantàstics són aquests gèneres musicals, oi? Quin és el vostre favorit? Us ha agradat més el rap? El blues? El gospel? El disco? O el country? Jo crec que tots són genials. Bé, això és tot per avui, amics, però encara ens queden molts gèneres musicals. Els seguirem veient en el pròxim episodi. No us ho perdeu! Fins la pròxima! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.